El pianista i compositor Marco Mezquida i el guitarrista Juan Gómez Chicuelo presentaran l'exitós espectacle Conexión aquest dissabte al vespre a l'Auditori de l'Ateneu de Banyoles. La proposta és el nexe d'unió i el punt de trobada de dues personalitats artístiques úniques. D'una banda, Chicuelo, un dels compositors guitarristes més sòlids i influents del flamenc actual. Guanyador del Goya, és un solista brillant i un soci immillorable per Poveda i Duquende. Marco Mezquida, per la seva banda, és un músic total, rotund i creador d'un pianisme únic. El concert d'aquest dissabte és un encontre marcat per l'autenticitat, l'admiració mútua i per l'entrega absoluta a la música. El resultat ha estat un disc excel·lent que creix i millora amb la relació amb el públic i on hi és ben representat el Mediterrani, amb ritmes de rumba, flamenc i jazz. És un disc directe i aparentment lleuger que acostuma a despertar entusiasme immediat entre el públic i que, segons l'artista resident de l'Ateneu, fuig d'etiquetes. El Chicuelo diu una cosa que m'encanta i és que ens hem conegut i és com si bateguéssim el mateix ritme, no? Estem sempre realment molt connectats i juntament amb el percussionista Paco de Mode no m'agrada parlar massa ni de mi ni dels meus projectes perquè són els altres qui ho han de dir, però l'èxit que hem tingut ha estat molt gran i ja et dic, no és pensar ni flamenco, no, és que a mi el flamenco no m'agrada, no, ni el jazz no m'agrada, a mi tampoc m'agraden les etiquetes ni moltes coses del flamenc, ni del jazz, ni de res. Jo us proposo un viatge que són noms propis. Amb aquest espectacle, Marco Mezquida proposa un nou viatge emocional amb el qual torna a demostrar la seva capacitat camaleònica. A l'últim any, Conexions s'ha pogut veure en escenaris d'arreu del món i aquest mes de setembre, per exemple, ha estat presentat al prestigiós Festival de Jazz de Tòquio, amb un èxit absolut de crítica i de públic. A Banyoles, Chicuelo i Mezquida estaran acompanyats a l'escenari per l'excel·lent percussionista Paco de Mode. Mezquida va encetar la residència artística a l'Ateneu el passat 24 de febrer amb l'espectacle Els somnis de Ravel. Aquest serà, doncs, el tercer concert de la residència després del que va protagonitzar l'11 de maig quan va presentar Cites cegues amb la coreògrafa i ballarina Sol Picó. Les entrades per al concert de dissabte o també per al del 15 de desembre es poden comprar a través del web de Cultura de Banyoles o a l'oficina d'atenció ciutadana de l'Ajuntament.